Ciutat de Palma de Còmic 2019, dotat amb 10.000 euros. El lliuren el senyor Albert Jarabo, tinent de batlle de Participació Ciutadana i Govern Interior, i la senyora Glòria Fortesa Rei. El jurat, integrat per Francisca Lledó, Rocío Gómez i Rafael Baquer, ha decidit concedir el Premi a l'Òpera Curtis Hill, de Pau Rodríguez. Bé, estic molt content i molt orgullós d'haver guanyat el premi més important de còmic del meu poble, encara que ara ja som manacorí. I vull dir que fa 3 anys vaig estar a punt de deixar l'ofici perquè vaig estar invertint molt de temps en crear 3 projectes que no van trobar editor i vaig estar a punt de deixar l'ofici per cercar una altra professió. Però vaig obrir una pàgina que se diu Patreon, vaig obrir un compte a una pàgina que se diu Patreon, a la qual els lectors poden suportar econòmicament els autors amb una petita quantitat, i gràcies a aquesta gent que m'ha donat suport he aconseguit seguir endavant, he muntat una editorial i ara he guanyat aquest premi que no hagués estat possible fa 3 anys si m'hagués canviat d'ofici. O sigui que li vull dedicar el premi als meus patrons. Moltes gràcies.